El cap de colla ha de frenar els que tenen més ànsies. Ho dic perquè, clar, jo no sé ben bé qui és el que dissenya dins de la colla, quins són els castells que s'han d'intentar alçar, quan s'ha superat un repte cap a on s'ha d'anar, no sé si això és col·lectiu o passa absolutament per les teves mans la teva decisió, o si hi ha diferents veus, no, podíem intentar això, podíem fer allò, i el cap de colla és el que diu, tranquils, fins aquí. Aviam, una colla està liderada per un president, que és el cap jurídic, per dir-ho d'alguna manera, i per un cap de colla. El president és el que, diríem, gestiona tota la part més de patrimoni, econòmic, de dinamització... Per tant, que no hi entra en el tema aquest, no? I el cap de colla és el tècnic, l'entrenador, per dir-ho d'alguna manera, no? El míster. El míster. El cap de colla sí, és qui diu en cada moment cap on ha d'anar la temporada, quins castells s'han d'intentar, quins no, com han d'anar els assajos, i sota seu, evidentment, té el cap de canalla, que és el que governa tot el que lidera tot el referent als nens, i que és com una minicolla, per dir-ho d'alguna manera, el cap de pinyes, que és el que munta tot el gran gruix, no? Llavors hi ha el cap de troncs, també, però sí, diríem, el cap tècnic, en aquest cas seria jo, que els caps de colla sempre tenim molta més força que el president en l'àmbit casteller, però el president jurídicament és el que ho porta tot, no? Els caps de colla és el que has dit tu abans, liderem l'assaig i decidim quin castell s'ha de fer, que això ens ho marca també l'assaig. Vull dir, els castells no es fan mai com un concert, l'assages a l'assaig i després el fas a plaça, sinó que sempre hi ha l'assaig, l'assages a les parts de dalt, a terra, per exemple, si has de fer un castell de 9, doncs fas el castell de 5, de 6 i de 7, i a plaça el poses dalt d'una pinya i el fas de 8, o el poses dalt d'un folre i el fas de 9, no? Llavors els assajos et marquen molt i et diuen en tot moment, has de saber llegir les proves per saber quin castell has de fer, no? Masses caigudes porten a una reconducció del tarannà, no? Has de mirar de no caure. Això està clar. I també s'ha de controlar, s'ha de vetllar, no sé si per l'estat d'ànim, pel nivell de participació dels més joves, vull dir, clar, hi ha moltes edats incloses dins d'una colla castellera. Dono per entès que els més adults són els més responsables, que no sé si és així, però els adolescents, els joves, clar, els menors, el que el papa digui, la mama diguin, no? Però els joves, els adolescents, se'ls ha de controlar, has de vetllar també per... La nit abans no sortiu de festa i en torneu trompes? Sí, no, això és evident. El que passa que el tarannà casteller ja porta a una educació intrínseca del mateix casteller. Que no canvia amb l'adolescència. L'adolescència, no sé, per molt que siguis casteller, és l'adolescència. Un casteller que puja, per exemple, té una responsabilitat afegida, ja que si ell falla, cau tot, perquè està formant part d'una part del castell que no es pot permetre el fallo, no es pot permetre cap errada, per tant, ell ja és sotmès a un assaig intens, que l'assaig ja marca i ja ens indica amb els entrenadors, amb el cap de colla i el cap de troncs, si aquell casteller resulta o no. El casteller de pinyes a cops es pot permetre una mica més d'anar a dormir tard, perquè ell es coneix a si mateix i sap que aguantarà, ni que hagi dormit poc, aguantarà a sobre. Diríem que els castells ells mateixos ja s'autodefensen, per dir-ho d'alguna manera, i s'autogestionen en aquest àmbit, no? Per controlar-se si fa falta. Home, són coses... És molt seriós, estem jugant amb canalla sempre, per tant, si tu vols anar endavant, la rauxa hi ha de ser, però molt controlada. La seguretat ha evolucionat molt durant els últims anys, encara li falta alguna cosa més? Es pot millorar, evidentment es pot millorar. Nosaltres sempre hem sigut molt curosos amb això. A la meva colla hem vetllat molt perquè tots els nanos vagin amb casc. Tant enxanetes, cassoletes com els dosos porten casc i fins i tot protectors dentals. Teníem forces lesions a la caiguda de dents i ara això ja ho protegim. Tot i així, tot i que sembli una mica incoherent, qualsevol activitat física, qualsevol esport, té moltes més lesions que el fet casteller, moltíssimes. Rarament tenim caigudes greus i normalment el castell es desmorona quan cau i cau tot molt aplegat. Les lesions amb nanos són mínimes i de castellers també. Clar. A part de la seguretat, que jo crec que està clar cada vegada, hi ha hagut un esforç per part de les colles de fixar-se, d'assegurar al màxim la salut, sobretot, com diu el David, dels més petits. A part de la seguretat, però, hi ha
està clar, no? I sobretot les colles que poden, que suposo són les més grans, el repte, no?, d'anar-se superant i d'anar competint, no?, amb les altres. Per cert, aquesta rivalitat fins on arriba? És a dir, tots els caps de colla de la resta de les colles grans, que podríem dir són competència dels castellers de Vilafranca, t'han trucat per felicitar-te? Tothom s'ha alegrat de que fossis el català de l'any o algú li ha quedat allà com una mica de ràbia? Home, m'ha felicitat molt poca gent, de les colles grans, m'ha felicitat poca gent. Sí que m'ha felicitat gent, Passa que, bueno, ells ho entenen i ho veuen, que el concurs anava dirigit cap a una persona i tampoc soc representatiu a tot el món casteller, llavors sí que m'ha felicitat colles grans, però no totes. Hi ha piqué, evidentment. Ah, sí? Home, els castells ja n'hem parlat abans, que es fan sense ànim de lucre i els fem perquè hi ha passió, perquè hi ha rivalitat, i aquesta rivalitat també es veu en aquests àmbits, no? En aquestes situacions es veu. Suposo que no ha fet massa il·lusió que jo fos català de l'any en alguns àmbits castellers. Però bé, la gent que m'ha votat ha cregut que era bo que un casteller ho fos, Vilafranca s'ha volcat, el Penedès s'ha volcat, i els castellers que no veuen en mi aquesta rivalitat tan directa, doncs també m'han recolzat, no? Ara el meu tarannà penso que ha de ser de potenciar el món casteller, no només els castellers de Vilafranca. Molt bé. Per cert, sota la teva experta direcció, la colla ha aconseguit descarregar, entre altres, la primera torre de 8 de la història, correcte? I una fira que va aconseguir l'any passat, aquesta, no? I aquesta temporada el primer 7 de 8. Aquests reptes, tu ens abans has explicat una mica com es fa, no? S'intenten, suposo, es van assajant i si van funcionant veus que poden tirar cap endavant, no? Però quan costen? És a dir, un repte d'aquests, quants assajos, quants intents, quantes setmanes fins que tu dius sí, una feina què? D'un any, de mig any, de 2 temporades? Sí, la torre aquesta, concretament, puc dir perquè la vam assajar moltíssim i va anar precedida de molts assajos de la torre de 6 i la torre de 7 neta, que és agafar el que veiem, els 2 segons que veiem sobre la pinya, doncs posar-los a terra i fer el castell sencer moltíssimes vegades i caure poquíssim. Entens? Donar molta confiança amb la canalla perquè al final, a l'hora de la veritat, tirin endavant i aquest castell se'l creguin, no? Caure molt poc és el que dona confiança en els castellers i en aquest cas només vam caure quan la vam provar a Tarragona. La mateixa estructura la vam provar al concurs de Tarragona i va caure, però bé, això no va marmar la confiança i això el que demostra, que els castells van molt junts amb molta confiança de la canalla, si no el seríem. No podem jugar amb la caiguda l'hem d'evitar al màxim. I el fet d'acumular experiència positiva doncs fa que la canalla pugin amb molta tranquil·litat i confiança i que arribis a bon terme a fer grans fites. Si caus molt assaig, no aconsegueixes res. Suposo que per la mateixa regla 3 tu també ets el que acabes decidint qui és el que puja dalt de tot, qui són els menors que acaben ascendint a l'algú del castell. Sí, entre la tècnica acabem triant els nanos que ens poden donar bons resultats. Què és el que mires? La manera de pujar, l'equilibri, la força, què és el que és? El castell ideal és un castell que travessa una enxaneta que pesa molt poc, que és molt àgil, que no dona cops i que puja ben bé com si fos un gat, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, des d'allà, si tens una enxaneta que pesa molt poc, pots posar-hi una cassoleta petita també, que és el de sota, i pots anar creixent en un castell que pesa poc i que és molt sostenible a baix. Si el castell és molt gran ja des del seu inici, té un cap gran, el cos ha de ser molt gran. Tot és molt matemàtic, són coses molt intrínseques que tenim acumulades de molts anys d'experiència, de molts anys de liderar una colla, però que són evidents. Vull dir, qualsevol arquitecte ens ho diria, estem molt acostumats a tractar amb la Universitat d'Arquitectura. Hi ha un arquitecte a Vilafranca que es diu Ton Salvador, que ens convida molt sovint a parlar, a fer similituds entre arquitectura i castells, i anem almenys un cop l'any a fer xerrades amb els arquitectes i la veritat que els hi agrada molt. Molt bé. Una pregunta, perquè aprofitem que tenim avui el David, el català de l'any del 2010, que estem parlant de castellers.
per fer aquesta xerrada amb ell, introduir-nos una miqueta, sobretot per aquelles persones, no? Que potser més a ciutat el tema dels castellers que cau una mica més lluny, no hi ha tanta tradició, potser és més difícil de veure'ls, no? En tantes trobades, per remuntar-nos als orígens, perquè l'origen dels castellers és el Ball de Valencians, correcte? Sí. En què consistia? I com es va transformar? El Ball de Valencians, tinc entès, jo tampoc soc historiador, però era com una dansa, com si fos un ball de bastons, per exemple, que acabava amb una torreta, amb un castellet petit, no? Diríem que escenificaven al final, després de ballar una mica amb música, escenificaven una torre que els havia de portar cap al diví, no? Cap a la divinitat, i agrair, en mostra d'agraïment a les collites, al tarannà molt, diríem, associat a la pagesia, no? Doncs era un agraïment. Quan aquestes torretes es converteixen en no només una cosa simbòlica, sinó que es fixen l'una amb l'altra, veiem quina és més alta l'una que l'altra, doncs evolucionen, i a l'evolucionar generen cap als castells, no? Al País Valencià actualment encara tenim les moixarangues, que diu que són una evolució també d'aquests balls de valencians. La moixaranga del Gemesí és molt famosa, per exemple, allà hi tenen la nova i la moixaranga del Gemesí, l'autèntica de sempre, no? Diu que, la història diu que a Valls és on aquestes moixarangues, aquestes formacions, aquests balls de valencians evolucionen cap a dues colles i la competitivitat entre elles dues els fa créixer. Llavors, tenim que en el Camp de Tarragona doncs es veuen castells a Tarragona per Santa Tecla, es veuen castells per Sant Fèlix, es veuen castells per Sant Úrsula, Vilafranca, no? I van evolucionant fins als anys, principis del segle XIX, XX, segle XX, XIX, finals del XIX, principis del XX, que apareixen colles al Penedès, no? Els Nens del Vendrell, i després la colla de Vilafranca també. A Tarragona, evidentment, també, i entre Tarragona, Valls, Vendrell, Vilafranca, doncs hi ha una ebullició de colles que genera cap al boom dels anys 70, que apareixen colles al Vallès, al Barcelonès, fins als 90, 80, al Maresme, Baix Llobregat. Pels castellers, el que feu ho veieu més d'un punt de vista artístic, escènic o esportiu? És a dir, assageu o entreneu? En diem assaig, però la veritat és que està agafant un caire molt esportiu cada cop més, perquè si vols evolucionar has de comptar amb unes persones molt específiques a nivell de tronc, amb unes persones molt específiques a nivell de folre, manilles i peu, evidentment, i això, el fet d'entrenar o d'assajar tan sovint, genera un desgast físic, que s'ha d'intentar suplementar contínuament amb uns estiraments, amb uns coneixements ja de fisios, i això a les colles grans ens estem nodrint cada cop més d'aquest tarannà, no? Per tant, hi ha escalfament abans de començar el salt? No sempre, però bastant, cada cop més, i estiraments al final, i tenim l'equip mèdico-esportiu a la colla, amb uns fisios que a qualsevol moment que hi ha una caiguda o qualsevol moment que una persona té un estirament o un dolor, doncs anem cap a ells i ells ens diuen has de fer això, has de fer allò, vull dir, cada cop ens estem valent més d'aquests inputs esportius, per dir-ho d'alguna manera. Això vol dir que també vigileu el tema de l'alimentació o no? Encara no hi heu arribat aquí encara? Bueno, hi ha algun casteller que sí. Hi ha algun casteller que sí, que n'és molt conscient. Hi ha d'altres que som una mica més barroers i no ho fem tant. Som més de la vella escola, depèn. Però cada cop, sí, quan es demana cada cop més a un casteller el seu rendiment, evidentment ell es coneix a si mateix i la cosa va cap aquí. Molt bé, doncs David Miret, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, el català de l'any 2010. Felicitats i gràcies per haver vingut. Moltíssimes gràcies. Molta sort, fins una altra, que vagi bé. Merci. Ho deixem aquí, gràcies a vosaltres per ser-hi, més la propera setmana, que vagi bé.